Com molt bé sabeu tots els socis i sòcies, el proper dijous 19 de maig es celebra el Dia Mundial de les Malalties Inflamatòries Intestinals. És per això que us animo a tots a participar activament durant tota la setmana del 16 al 23 de maig, primer per a donar a conèixer a l'associació, però també per a donar a conèixer tots aquells serveis que oferim des de l'associació, ja sigui a nivell laboral, a nivell esportiu, a nivell psicològic, a nivell legal i a nivell col·laboratiu. Com veieu, jo avui us parlo des de Lleida, però ACU Catalunya vol arribar a tots els territoris del país, des de Figueres fins a Tortosa, des de Viella fins a Barcelona, des de Tarragona fins a Girona, i arribant a Badalona. I direu, per què a Badalona? Doncs perquè a Badalona aquest any hi celebrarem la trobada anual d'ACU Catalunya, i serà el proper dissabte 21 de maig. Us animo a tots a participar, però també a fer córrer la veu i a donar a conèixer encara més la família d'ACU Catalunya. Junts serem més forts, serem més grans i, sobretot, serem més visibles. Us hi esperem.